Badalona mantindrà les línies de P3 almenys fins que acabi la preinscripció. L'intenció del Departament d'Ensenyament era eliminar 8 línies de P3 abans de conèixer la demanda. La pressió de l'Ajuntament de Badalona i de la Federació d'AMPAs, però, ha fet que la Generalitat hagi fet marxa enrere. Tot i que no han transcendit les zones de la ciutat on Ensenyament pretenia eliminar grups de P3, tant les famílies com l'Ajuntament de Badalona no ho van acceptar des de l'inici. Les dues administracions s'han reunit en diverses ocasions i la Generalitat mantenia el tancament de 8 grups, mostrant les xifres de natalitat de Badalona, que constaten que s'ha reduït el nombre de nens en edat escolar. Finalment, i gràcies a la pressió de Badalona, no eliminaran cap línia de P3 abans que els pares facin la preinscripció a les escoles. D'aquesta manera, no es condicionarà les famílies a l'hora d'escollir el centre educatiu. Així ho va informar el Departament d'Ensenyament a l'Ajuntament, una notícia que els responsables municipals van traslladar a les famílies demanant que s'aposti per l'escola pública. Fer una campanya de matriculació a l'escola forta, que tothom estigui ben informat, que els pares i mares estiguin ben informats i que puguin optar lliurement a l'escola que prefereixin apuntar el seu infant. Evidentment, nosaltres, des de la posició d'una administració pública, el que hem de fer és acompanyar la inscripció a l'escola pública. Tot i això, no es pot garantir que Ensenyament mantingui les línies de P3 a la ciutat un cop recollida la demanda. La petició de l'Ajuntament, però, és que es redueixin les ràtios a les escoles, principalment aquelles denominades com a centres d'alta complexitat que corresponen a la zona sud de Badalona. El govern espera ara que, reduint el nombre d'alumnes per classe, es pugui oferir un millor servei educatiu. A no fer anuncis sobre el tancament, el possible tancament de línies d'infantil abans de conèixer la demanda era una de les peticions de les FAMPAs de Badalona, ja que consideraven que prendre aquest tipus de decisions era condicionar les preinscripcions. Sí, a més, sempre han cregut que és un desavantatge respecte a l'escola concertada, que davant aquestes situacions sempre acaba guanyant sol·licituds. Ara, FAMPAs Badalona considera un triomf haver aconseguit que no s'elimini cap línia de P3, com deies, que era una de les seves principals reivindicacions. Ens sobra un altre període de prescripció completament diferent al que hem tingut els darrers anys. Els darrers anys els recordarem perquè arribava la prescripció i veiem com les famílies del Pau Picasso, del Pere de Tera, havien d'anar a la plaça de la Vila per demanar que no es tanquin. Tota aquesta energia, tota aquesta força que tenim com a comunitat educativa, enguany la utilitzarem per potenciar la matrícula als centres públics. A diferència d'ara, en cursos anteriors el Departament d'Ensenyament havia anunciat la supressió de línies de P3 abans que comencés la preinscripció. En cap cas, però, s'havia parlat de la possibilitat mai d'eliminar fins a 8 grups del primer curs d'infantil. Les principals escoles afectades en els darrers 2 anys han estat el Baldiri Reixac i el Rafael Alberti, que van acabar perdent una línia, i el Pau Picasso i Pere de Tera, que van aconseguir mantenir els grups gràcies a les reivindicacions de la comunitat educativa, però també perquè al final les xifres de preinscripció van acabar confirmant que hi havia demanda. En tots aquests casos, la Federació d'AMPAs de la ciutat ha criticat l'actuació del govern català, ja que han considerat que els anuncis previs d'eliminació havien condicionat la preinscripció.